Un dia, a la platja de Niça, tres joves, Klein, Armand i Pascal, varen decidir repartir-se el món. Klein va escollir el cel i s'identificà amb l'espai il·limitat escrivint-hi el seu nom, i així va començar la seva aventura monocroma. Ja no hi ha tècnica ni estil. Es rebutja la tècnica organitzada i projectada, la tècnica amb la qual la societat industrial organitza la seva activitat. I se li oposa una tècnica no projectada, que consisteix a utilitzar les coses que formen part del nostre context social. El protagonista ja no és l'obra, sinó l'artista. Amb les seves pintures monocromes, es proposa modificar la relació existent entre l'espectador i l'ambient, però no ho fa actuant sobre l'ambient, sinó sobre l'usuari, dipositant-lo a sentir l'ambient segons un determinat color, és a dir, de viure en blau. Per això el seu gest ha de ser espectacular i ritual, i recorre a pinzells vivents, models nus amarats de color, que deixen la seva empremta a les teles. Es cerca un nou apropament perceptiu al que és real. Els objectes esdevenen un element constitutiu de l'acció. L'escenificació s'estén a una acció amb objectes de la realitat, que és proclamada esdeveniment artístic. Ja no es tracta d'ennoblir estèticament la realitat, sinó d'ampliar el que és estètic a nous elements que es poden trobar arreu. Realitza operacions estètiques més que obres d'art identificables en un objecte, en un intent de reconciliar l'art i la vida.